Encantados edició de la Fira del Llibre de València, ha arribat el moment de presentar Això va ser i fou de Andana Editorial, de, en part de Lanuza i Paula P. Benvinguda a les dos. Un llibre inusual perquè sou mare i filla. Sí. Com se porta això de que la mare posa les paraules i la filla posa les imatges? Bé, per a la mare una alegria molt gran, però cal dir que va ser pràcticament impensat, perquè va ser a partir de la comanda de l'editor i després la... qui el podria il·lustrar? Quina il·lustradora, va preguntar ell, el podria fer? La mare va pensar immediatament en qui el podria fer, però no tenia dret a dir-ho. O sí que tenia dret, però sí, vaja, crec pensava... Que sempre se té el dret, de pensava, pensava que era molt millor que l'editor decidira qui l'havia d'il·lustrar. I després, pues, sembla que l'editor també pregunta a la il·lustradora, en fi. Finalment va ser una decisió de l'editor i jo estic molt contenta, evidentment. No sé què dirà la il·lustradora. La il·lustradora què diu? Pues des de la part de la filla, pues molt fàcil. Ha sigut molt, molt fàcil fer la feina perquè, bueno, pues des de sempre és una cosa que compartim en els processos propis de cadascuna. Pues ma mare m'ensenya textos que ha fet, jo li ensenyo les il·lustracions i ens expliquem un poquet com va la cosa. Aleshores, clar, havia de ser fàcil per força. Havia de ser fàcil. Sí. I, bueno, i una manera de treballar que no és habitual, perquè normalment és que l'autor va per una banda i l'il·lustrador va per una altra. Sí. I en molts casos tu saps, Paula, que ni se coneixen. Sí, això és de veres, que no s'han vist ni es veuran mai. En aquest cas no és aixina, està clar, però bueno, la veritat és que jo tinc molta llibertat per a fer la feina i sí que m'han anat comentant coses i de fet n'hi ha alguna anècdota i que encara sort que ho hem pogut comentar perquè si no haguera hagut alguna errada, però bé, això ja t'he dit, molt, molt fàcil. Què troba el lector per en este llibre? En Això era i un fou. Pues jo crec que troba la sorpresa de la poesia, però poesia que narra, poesia que conta una història. Aleshores, no és una poesia abstracta, sinó que és una poesia molt concreta, que està parlant d'un llop que és al bosc, que coneix una lloveta, que comencen a fer amistat, etc. I acaba la història. Vull dir que si hi ha rima, hi ha mètrica, són textos que es poden... que s'haurien de llegir en veu alta. Jo crec que els lectors haurien de llegir-los en veu alta per escoltar-se, sentir-se, saber com van les comes, saber com van les preguntes, jugar un poc en allò que és la música, no? La musicalitat de la poesia, i bé, comprendre la història, que realment són totes bastant senzilles. Paraules i imatges retòriques, però ara les imatges visuals. Com les has treballat? Perquè la il·lustració com complementa i se test, ha sigut fàcil, tu has dit que ha sigut fàcil, però com complementa això el test? Jo sempre vos admire molt als il·lustradors, no? I aquesta involucració que teniu, no? Com abans que era fent una, pegaven, passaven dos fulles i pegaven en la plana en part allí fent la il·lustració. Com ha sigut això, passar aquest univers d'imatges retòriques, de les paraules, a les imatges visuals? Pues es tracta d'evitar això a tota costa. A tota costa. A tota costa. Sí, es tracta pues, de llegir. Es tracta de llegir molt, molt el text, d'entendre molt bé quines són les idees principals, però clar, a més en poesia el text és que ja té totes les imatges que una puga imaginar-se, aleshores. Es tracta de totes captar... No, Totes no, però en regala moltes. Te queda la del lector, les mentals encara te queden. Sí, no, i el llibre podria haver sigut completament diferent, l'haguera fet una altra persona i també seria completament diferent, però bueno, diguem que el text regala imatges a cada vers, en la qual cosa bueno, es tracta d'escollir i després es tracta de trobar el caràcter en allò gràfic també, no? Es tracta de trobar pues, si el text és amable, com en este cas, són històries en humor,
són històries, bueno, són cada historieta té uns protagonistes diferents, que són animals la major part de la major part de les històries. Doncs com és una aventureta, han de ser imatges un poc dinàmiques, però a més, els colors també han d'estar en consonància amb el caràcter i bueno, jo estic contenta del resultat. I trobem l'estil de Paula P, trobem la paleta de les tintes planes, la paleta de colors habitual o trobem diferències? Ha hagut algun canvi. Clar, ara ja, com que el llibre ha eixit fa relativament poc, però el començarem ja fa un poquet més. Però bé, respecte de llibres anteriors, pues sí que ha canviat. La paleta ha canviat, he introduït les textures, que abans pues, moltes vegades eren tintes molt, molt planes. Però bueno, la manera de treballar de les tintes que se superposen, que creen nous colors, això continua perquè em divertís molt. Molt. Un llibre per a l'escola o un llibre per llegir en família? Per a les dues situacions, sí. Jo diria un llibre per a llegir en veu alta, això sí, per a escoltar-se, per a sentir-se, per a riure un poc. I després per a mirar, anar identificant els personatges i per què ha fet ell una llagosta, aixina, i per què ha fet una rateta escoltant. Bueno, pues, tot això és la màgia de la il·lustració, que crec que en aquest cas està molt encertat perquè són narracions, per tant, el lector pot imaginar-se el seu personatge, però així el té bastant identificat i ajuda. I jo fins i tot crec que els xiquets i les xiquetes que els agrada mirar llibres, els agrada dibuixar, algun limitarà. Algun limitarà. Algun dibuix de Paula. Quedem en aquesta idea, un llibre per a llegir en veu alta i un llibre per a mirar. Un llibre per a veure i per a interpretar i per a copiar. Per a copiar. Si algú el copia, que me l'envie, que a mi m'encanta això. Per a copiar. Això va ser i fou d'en Parc de Lanuza i Paula P. Vagón de lletres d'Andana Edicions. Un plaer parlar amb vosaltres. Sí. Hi haurà alguna continuïtat, un altre treball pròxim? Pues és possible. El que diga l'editor. Només en que ho demanen pot haver-ne. Sí, bé. Per nosaltres sí. I que siga tan fructífer com aquest. Molt bé, un plaer parlar amb vosaltres. Molt bé, moltes gràcies.